Hola! Avui farem un joc de números amb aquest dau. Preparats? A veure quin número ens ha tocat. 1, 2, 3, 4. El número 4. I ara haurem de fer una acció 4 vegades. Quina serà? A veure... Picar de mans. Preparats? 1, 2, 3, 4. Molt bé! Tornem a jugar? Som-hi! 1 i 2. El número 2. A veure què ens tocarà fer 2 vegades. Saltar com una granota. 1 i 2. Que diver! Voleu tornar a jugar? Doncs tornem a tirar el dau. 1, 2 i 3. El número 3. Aquesta acció l'haurem de fer 3 vegades. Saltar! Preparats? 1, 2, 3. Molt bé! Va, una altra vegada. Quin número és aquest? 1, 2, 3, 4, 5. El número 5. Aquesta acció l'haurem de fer 5 vegades. A veure quina ens toqui. Girar com una baldufa. 1, 2, 3, 4, 5. Ui, que em marejo. Una altra vegada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. El número 6. A veure què ens tocarà fer 6 vegades. Nadar. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Molt bé. L'última? Som-hi. Aquest número és molt fàcil. 1. Només n'hi ha un. 1. A veure què ens tocarà fer una vegada. Rugir com un lleó. Ho heu fet superbé. Fins aviat!